tothom a Barcelona, capital de Catalunya, i punt de trobada per l'inici del concurs de les garnatxes del món. I'm driving in my car. What decision should I make before I go too far? La città di Tarragona è importante soprattutto per la storia romana, perché qui hanno arrivato nel secolo III a.C., hanno 218, e hanno fatto veramente prima un campamento militare, ma dopo una città importantissima. My guitar, I better run. Aquesta posició i invocant la garnatxa com a nexe d'unió, aquest vi qualitatiu, aquest vi extraordinari, dels molts que tenim, però que ara glosem aquest, en nom d'aquests valors els dono la benvinguda a la nostra regió. Monsieur, madame, cette nuit, c'est très important et c'est différent de les autres nuits. Nous, cette nuit, fait un dîner mariné. Et la variété principale que nous dégustons cette nuit, c'est la Grenache blanc. Grenache blanc de tout le monde,
també graneix blanc de la terra alta, que és très important. Ja de negra nit buscant aixopluc entre la taverna, el vent i la pluja van malmenant dies de tardor. Mariner jove, tibat i fort, amb forat negre lligat al coll, el ro de soques perdona vidres i adorador. Oh, la, posa'm un got de vi i et cantaré una cançó. I mentre li canta una habanera amb la guitarra, ella mou el cul, balanceja els pitxis com la diada, i mirant coqueta pica l'ullet al ball de calella, ronxolant el cos, marcant el compàs d'aquella habanera. El teu cos m'encén, el teu cos em pot mulaqueta vella, jo t'estimaré fins la fi dels temps si tu vols ser meva. I la vella Lola més el davantal, mans a la cintura, ballant soltura pel seu amant. Vamos a empezar a cantar la primera canta de esta sexta edición de las garnachas del mundo. Aquí estem a la joia de la corona, no? del poblat ibèric del Coll del Moro, que és precisament el que seria el Trull, el lloc d'elaboració de vi més antic de tota Catalunya. Estem parlant del segle III abans de Crist, o sigui, d'abans de l'arribada dels romans, que aquí, a Gandesa i a la Terra Alta, doncs ja feien vi. La jornada tècnica d'avui va a buscar les arrels històriques més antigues fins al resultat actual de la vinificació actual i de les que es fa a les diferents regions i zones garnatxeres. En el qual suposadament cauria els estudis de química orgànica. Les traces de cultiu més antigues són encara una mica anteriors al que estem dient, remunten al bronze final, a inicis del primer mil·lenni abans de Crist, a la zona de Huelva. Sempre parlem de vernatge, en l'època medieval, i això grinyola amb les garnatges. I hem de veure aquesta vernatge medieval si en realitat és una continuïtat a les garnatges d'avui o és un trencadís en el qual s'aprofita només el nom. Un nucli, no pot ser
d'alguna manera el ranci i el brisat parlen, això sí, d'extrems. En el cas del ranci, de l'envelliment, i en el cas del brisat, dels efectes d'una vinificació rústica. Que abrirse, pero no este tipo de elaboraciones. Aquí en nuestro país, en España, su cultivo se centra principalmente en el Valle del Ebro, que comprende a las regiones de La Rioja, Navarra, Aragón y Cataluña. Aproximadamente el 97% de la superficie total de España se cultiva en esta zona. Des de l'associació Terra de Garnatxes, un dels objectius principals que ens vam trobar és que es tenia que difondre, es tenia que crear, perquè la història, la cultura, la tradició la tenim, però no teníem potser un discurs prou clar. El trabajo, por lo tanto, según pensamos, da a entender la preponderancia de la variedad sobre los diferentes terroirs analizados, sin olvidar en ningún momento la influencia de estos, ya que es reconocible por diferentes descriptores únicos que han encontrado los catadores de cada una de las zonas. Sube, por favor. Gràcies per haver-me convidat a presentar aquest documental. Ell és un documental que explica una miqueta la Terra Alta, però explica una Terra Alta de fa 5 anys. Es diu El Moment, que quan vam arribar aquí érem un grup de gent que veníem del món del cinema, del món de l'audiovisual, una mica relacionats amb el món del Vija. Vam descobrir per nosaltres va ser una descoberta. Jo vaig marxar fa 14 anys a estudiar fora i mai m'havia plantejat tornar. Vaig estar per Barcelona, per Tarragona, i sí que anava venint més cap aquí. Sí que deia que per mi el vi era una cosa que em semblava molt interessant, que estava allí, però que no m'hi veia tampoc.
Benvinguts. Bienvenidos, welcome. M'agradaria dir que és un orgull per tots nosaltres haver tingut l'oportunitat de rebre aquí, a les nostres terres i en especial a la Terra Alta, els membres d'aquest concurs. I és que la Terra Alta és un espai que té molt per oferir i que és ple de màgia. Avui serà un dia especial. Serà un dia que marcarà la història de la nostra Iglésia Vella i també a la nostra comarca, el concurs de les garnatxes del món. Aquesta festa que la tanca aquest concurs a les nostres terres i en aquest lloc demostra que quan sumem esforços som capaços de fer bé les coses i aconseguir l'èxit. Moltes gràcies i tota l'enhorabona als organitzadors, especialment als amics del Consell Interprofessionals de Vins del Rosselló i molt especialment a la gent de la DO de la Terra Alta. Enhorabona! L'esforç i feina ben feta dona bons fruits. Avui els tenim aquí en forma de guardons, uns guardons d'allò més prestigiosos que de ben segur serviran per impulsar encara més la garnatxa blanca, els seus productors i tot el sector en general. La meua enhorabona. Un terç del que hi ha plantat mundialment de garnatxa blanca està a la comarca de la Terra Alta. I avui estem més que satisfets de poder organitzar aquest esdeveniment. Va començar amb una il·lusió i va aconseguir i s'ha complert aquest somni. Voldria agrair tots els jurats que han participat durant aquests 4 dies a la 6a edició de Grenache du Monde i voldria sobretot agrair tots els membres d'aquest comitè organitzador d'aquí de la Terra Alta que ens han fet un plaer imprescindible per una acollida excepcional. Tota la Terra Alta ha estat en un mateix nucli, en un mateix esforç per acollir i concentrar aquest concurs. Això és Terra Alta i això és la nostra gent, la gent de Terra Alta i que estem molt contents d'acollir-vos. I would like to thank Joan for the organization of this meeting here in Terra Alta. And I invite all of you to come in Roussillon for the next Grenache meeting and contest in 17 and 18 of April 19.